Hola, si us sembla bé, si us sembla bé, continuem amb la jornada, ja és la última taula del matí. Ha estat un matí molt intens, val? Ara ve la part més aplicada de la jornada. L'objectiu d'aquesta taula és explicar el model de finestreta única que la llei consolida després de que fa ja uns anys que estem impulsant aquest model de finestreta única. I a la vegada dona a conèixer les eines que tenim a disposició per tant pels ajuntaments com per les empreses per fer realitat el que preveu la llei. No? Aleshores, per fer-ho tenim a la taula a dues persones que, si em permeteu, molt informalment són com la mare i el pare de les criatures. Això molt informalment. Formalment tenim a la senyora Loli Triviño, que és la responsable de qualitats i processos de l'OGE, i que és la persona que ha estat impulsant el disseny i la implantació del portal de serveis a les empreses i de la cerca guiada de tràmits, que són dues de les eines claus que té la FUE per fer-se realitat, a banda de que és l'ànima de l'OGE, ¿vale? Això és a banda, però ha estat impulsant aquestes dues dos projectes que són claus. I també ens acompanya el senyor Ferran Farriol, que és el cap de projectes organitzatius del Consorci AOC i que ha estat l'impulsor de les solucions que els ajuntaments necessiten per fer realitat la llei sempre que no en tinguin de pròpies, que aleshores en aquest cas també el Ferran els assessora, els acompanya i els ajuda, però tenen les seves solucions pròpies. ¿Vale? Per tant, és l'interlocutor amb el que molts de vosaltres heu estat parlant per veure com podeu implantar la FUE local. No? Aleshores, abans de donar-los la paraula, jo només volia fer uns apunts respecte al projecte de la FUE. És un projecte que és molt complex d'implantar, és molt complex i que sorgeix de la necessitat que ens trasllada al món empresarial, com ha explicat molt bé l'Anna, de fer més fàcil l'obertura dels negocis, perquè ja, això ja ho ha dit l'Anna, però ens critiquen, no? Ens diuen que l'administració aquest tema no el tenim ben resolt perquè ens compliquem molt la vida i no ho fem fàcil. Aleshores, arran d'això, tot i que OGE com a unitat orgànica fa molts anys que existeix, ja tenim una edat, el 2012 ens fan l'encàrrec, el govern ens fa l'encàrrec d'implantar la finestreta única. I en aquell moment aquest encàrrec, la veritat, és una mica marrón. És una mica marrón perquè ningú es creu això. O sigui, el concepte finestreta única, si us en recordeu, ja ve de les ventanilles úniques empresarials i això ja fa molts anys que donava voltes i ningú confiava en aquest projecte, o sigui, ningú confiava que això ho poguéssim acabar fent. No? Per tant, era una mica marrón. Però tot i així, nosaltres ens hi posem i des del principi tenim molt clares dues coses. No? Aleshores, una cosa que tenim molt clara és que la FUE ha de transformar, o sigui, la FUE ha de transformar la forma en què l'administració relaciona amb les empreses. No podem fer-ho igual. Aquest és un concepte que ha sortit al llarg d'aquest matí i que en el projecte de la FUE ho tenim molt clar des del primer moment. ¿Vale? I si hem de fer les coses de manera diferent i hem de transformar aquesta relació, d'aquí sorgeix la necessitat d'impulsar règims d'intervenció diferents com són la comunicació, la declaració responsable versus el que és la llicència de tota la vida. No? I, per tant, aquests règims nous parteixen de la confiança mútua, d'evitar temps d'esperes innecessaris, etc. Per tant, aquest és el primer pilar del projecte Finestreta Única. El segon pilar és que l'empresari ha de ser el centre. Aquesta transformació ha de servir per ajudar l'empresari per fer-ho més fàcil. I, per tant, això comporta, com ha explicat molt bé el Jaume Ossall, que ara no el veig, però ho ha explicat molt bé aquí, comporta un canvi organitzatiu i un repte molt important per tots plegats. ¿Vale? Aleshores, la idea que tenim des d'un primer moment és que la finestreta ha de ser de l'empresari, no nostra, perquè si no el que acabarem fent seran 900 finestretes úniques, on l'empresari tindrà que anar igualment a totes i cadascuna d'elles. No? I, per tant, perquè això pugui ser factible, acabem definint un concepte de finestreta única que té una sèrie de característiques i que ha de ser, és que són les que teniu en aquesta pantalla, i que per tant la finestreta ha de ser per a les persones empresàries el punt de referència de la seva relació amb l'administració al llarg de tot el seu cicle de vida. I per tant, amb independència de l'administració responsable. Si no fem això, no serà una finestreta única de l'empresari. I per tant, des d'un primer moment tenim molt clar que el món local és molt important. A més, ha de poder fer tots els tràmits i serveis, per tant, integració de serveis, tramitació unificada,
pel canal que esculli, per tant, multicanalitat, li donem seguretat i estandardització que ja s'ha parlat abans, celeritat i eficiència pels règims, etc. ¿Vale? Per tant, per fer realitat aquest concepte de FUE, és molt important, com us deia, el món local. ¿Vale? I des d'un primer moment els impliquem, de fet, el CAOC, des del primer moment, té l'encàrrec del govern de definir i implantar tràmits estàndards perquè el món local els pugui utilitzar i els pugui posar a disposició dels seus clients. I és per això que es crea aquest grup de treball, que ja us n'hem parlat abans, i al qual, bueno, jo personalment estic eternament agraïda de les hores i hores i hores de dedicació que han destinat al projecte i que sense tots ells aquest projecte no seria factible. Ni la FUE ni la llei de simplificació. Les dues coses han estat possibles gràcies a ell, i no només gràcies a ell, sinó gràcies a molts altres actors que han participat. I per tant, la llei al final el que acaba fent és consolidar dues coses, a banda d'altres coses que ja us han explicat avui. La finestreta i el portal, que ja tenim. ¿Vale? De fet, a la finestreta, en aquests moments, tenim un catàleg de 495 tràmits, quan el 2011 vam partir de 145. Per tant, l'evolució que hem fet en aquests tres anys, bueno, és estratosfèrica en quant a nombre de tràmits disponibles. Per tant, ara sí que podem dir que tenim una FUE, perquè tenim tots els tràmits que necessita una empresa per iniciar l'activitat, incloent 18 que són dels ajuntaments. Ara només cal que els 947 ajuntaments també tinguin aquests tràmits, els facin també seus, no? Per tant, en quant a FUE ja tenim això, i Canal Empresa també s'ha consolidat com a portal de referència per empreses i sobretot per als professionals i per les empreses, perquè en dos anys tenim tota una colla de visites i s'han fet gairebé un milió de tràmits electrònics. Per tant, això ha fet també girar la manera en què ens hem de relacionar amb els nostres clients, i hem passat de que el canal primordial era el presencial a ara que el nostre canal de relació més important és l'electrònic. Això sembla mentida, però si és així, en sis mesos a la OGE s'ha girat el percentatge de clients atesos. ¿Vale? A partir d'aquí, com tots els canvis cuesten mucho i per tant ara ja tenim la base jurídica necessària perquè la FUE sigui una realitat, ja ho hem vist, ara només cal la voluntat. Els volia posar aquí un exemple, que aquí la Judit, que és la persona de la OGE que sempre troba perles per les xarxes, em va passar l'altre dia una notícia, un blog, un escrit que em va fer molta gràcia. Per què? Perquè veieu que tots els canvis costen. A l'any 1900 no era tan clar que els documents escrits a màquina es poguessin acceptar. De fet, es va dictar una real ordre per recollir que els documents escrits a màquina tenien tanta validesa com qualsevol altre escrit a manuscritament, que fins al moment era l'únic que s'acceptava. ¿Vale? I de fet diu, considerando que no existen, no sé si es veu, Vale, pues això, que considerando que no existe ninguna razón administrativa ni de otra índole que aconseje a no admitir en las oficinas anteriormente citadas las instancias y demás documentos que en ellas se presenten hechos con máquinas de escribir, siendo más clara y fácil su lectura. És a dir, que los cambios es produeixen sempre, que al 1900, fixeu-vos, ara això ens sembla ridícul, oi que sí? Però al 1900 no els hi semblava tant si van dictar una real ordre. Per tant, en el passat han hagut canvis i els han superat. En el present tenim canvis, ens hem d'adaptar. O sigui, aquest nou model de relació que us plantegem és un repte. El Jaume ho ha explicat molt bé, quines són les oportunitats, les amenaces i com podem fer que aquests canvis realment esdevinguin una realitat. No? Aleshores, penseu que el futur, encara no sabem què ens depara el futur, perquè potser el futur, com diu el Mark Zuckerberg, és que ens hem de relacionar telepàticament amb les empreses. Per tant, encara pot ser pitjor. O sigui, el que us vinc a dir és que adaptem-nos i tranquils, que això de la declaració responsable és el menys que no pot passar. ¿Vale? Aleshores, a partir d'aquí, jo el que sí que voldria és traslladar-vos que per part nostra tindreu tot el suport, la OGE, el CAOC, les quatre diputacions, la federació, l'associació, tothom està aquí per donar suport i ajudar, sobretot en l'àmbit municipal, que és ara qui ens falta acabar d'integrar la finestreta, i estem aquí per ajudar-vos. I per tant, us animo a adherir-vos al projecte, perquè crec que els vostres emprenedors i empresaris us ho agrairan. ¿Vale? Sense més preàmbulo, donem pas a que la Loli us expliqui les eines que tenim a disposició i després el Ferran. Moltes gràcies.
Hola a tots. Bueno, gràcies per les flores i per ser la mare de la criatura. Jo seré molt pràctica, no us ensenyaré un PowerPoint, us passarem un PowerPoint que ensenyarà més o menys el mateix que explicaré, però aniré a Canal Empresa, si la tècnica ens ajuda, us ensenyaré Canal Empresa una mica per sobre, perquè no tenim temps, de lo que hem posat, quina informació hem posat a Canal Empresa, com aportar l'únic de les empreses, tant de cara a les empreses, tota la informació que necessiten pels tràmits estatals de la Generalitat i també pels tràmits locals, i quina informació hem posat també a Canal Empresa per els ajuntaments, perquè els ajuntaments tingueu la informació que més o menys tota la que s'ha explicat aquí de manera més reduïda, tant sobre la llei com sobre la FUE i els tràmits locals. També, si em dona temps, us explicaré per sobre com funciona la cerca guiada de tràmits, tot i que el PowerPoint també està explicat, però almenys us explicaré la mecànica que té la cerca guiada de tràmits i l'objectiu que perseguim amb aquesta eina. Pues entrem a Canal Empresa, a veure si la cosa va bé. Siguiente. Yo siguiente, ¿no? Vale. Hostia, tú, qué guay. Perdón. Aquí. Sí, pero me surt en castellà, ¿eh? Ara li canvio, ¿eh? Vale. No, tens aquí el link. Allà. No, vale. A minúscula, ¿no? Ara. Bueno, pues el portal únic a les empreses que la llei de simplificació informa en l'article 16, em sembla que és. 16? No? 16, jo diria que sí. El 15 és la FUE i el 16 és el portal. Pues és Canal Empresa. No surt a la llei, però el seu nom és Canal Empresa. Vale, pues a Canal Empresa la intenció és el portal virtual de lo que és la FUE. Per tant, a Canal Empresa els empresaris han de trobar tota la informació i tots els serveis que les diferents administracions li ofereixen. I també han de sortir tots els tràmits que han de fer, perquè per molt que simplifiquem, algun tràmit hauran de fer, per tant, els han de poder trobar al portal, perquè el coneixement i la informació al final és primordial, com han dit en alguna taula, em sembla que el Joan. Vale, doncs a portal, a Canal Empresa, la informació està, ho dic molt ràpid, perquè jo crec que no em donarà temps de gaire cosa, més que res, està repartida en 4 blocs d'informació. Es pot trobar la informació o bé a partir del cicle de vida de l'empresa, que seria la primera pestanya, que és el que voleu fer a partir d'aquí, doncs en les diferents fases en què una empresa doncs primer naix, es consolida, va fer la seva feina, inclús pot morir perquè moren, estaria en aquesta primera pestanya. També es pot trobar la informació per uns temes més transversals, com els temes de finançament, temes de sostenibilitat, temes transversals que afecten a totes les administracions. La tercera pestanya és més lligada també a lo que aplica la llei, que és a partir de lo que és la classificació d'activitats, el CCAE, bàsicament, i per tant aquí estan agrupats les diferents activitats que poden iniciar-se. ¿Vale? I després tenim la pestanya... de tràmits i formularis. Aquí és on s'haurien de trobar tots els tràmits que afecten l'activitat econòmica, independentment de l'administració. I per tant, aquí podem trobar els tràmits tant de constitució de l'empresa, que alguns són estatals i altres són d'aquí, com les cooperatives, per exemple. També hem de trobar tots els tràmits sectorials dels diferents sectors d'activitat, i aquí majoritàriament són de la Generalitat. I per tant, també hem de trobar els tràmits municipals, que són bàsicament els que tracta la llei de simplificació. ¿Vale? La manera de cercar els tràmits és tenir diferents maneres, per nom, per temes, però la més pràctica és buscar-la a partir d'un cercador que funciona amb el mateix nom. ¿Vale? En aquesta pantalla de cada empresari hem destacat el que són els tràmits municipals amb aquest banner de la dreta. Aquí trobaran els empresaris trobaran tots els tràmits que li afecten que són municipals, o sigui, que la competència és municipal. Bàsicament et surten els 3 tràmits de què parla la llei i que hem parlat en totes les taules anteriors, la declaració, la comunicació i l'informe previ d'incendis, i després es relaciona la resta de tràmits municipals que afecten a l'activitat econòmica. ¿Vale? Tant des d'aquesta pàgina, clicant en el nom del tràmit, com en l'anterior, clicant comunicació o declaració,
Lo que surt és una fitxa de tràmit on explica bàsicament de què va el tràmit i on hem posat un descriptor de l'Ajuntament. Si aquí posem el nom de l'Ajuntament, el que surt és aquella informació del tràmit aplicat a aquest Ajuntament en concret. ¿Vale? Fem una... Li he donat a l'intro. Ara m'hi ha donat. Vale. Si posem un tràmit, un ajuntament que ara mateix és FUE, que ara explicarem què vol dir que un ajuntament sigui FUE, el que surt és la mateixa fitxa, però ens dona l'oportunitat d'anar més al detall del tràmit. Si anem al detall del tràmit, el que surt és la documentació que s'ha de portar. Estàvem en el tràmit de comunicació, crec. Sí? Estem en el tràmit, no, de declaració. Per tant, en la documentació, de fet, no surt cap document. El que surt és el que es declara en aquell document que s'ha de presentar. ¿Vale? I els requisits. Aquesta informació es fixa per tots els ajuntaments, perquè, de fet, és el que marca la llei de simplificació. O sigui, no n'hi ha diferència en quant als ajuntaments, perquè tots els ajuntaments a data d'avui han de complir amb el que diu la llei. I el que diu la llei és que, en funció de les activitats, s'ha d'aplicar declaració responsable o comunicació prèvia. Per tant, aquesta part es fixa. Però com hem anat amb un ajuntament en concret, tenim l'oportunitat d'anar primer a mirar el formulari que s'ha de fer servir per fer la presentació d'aquesta declaració responsable. I aquesta és la declaració responsable aplicada a l'Ajuntament de Castellar, que segueix les pautes del grup aquest que ha comentat la Cristina, que entre tots hem fet els formularis. El mateix passa amb el tema de per internet. Com aquí el que hem fet amb les fitxes de tràmit és que en col·laboració amb el Consorci AOC hem integrat els sistemes, els nostres a l'OGE i els del Consorci a través de l'eina de tramitació de tràmit. El Ferran també ho explicarà, en tinc una mica per sobre, complementarà l'explicació. El que hem fet és una integració de sistemes per poder accedir a aquest formulari per Castellbisbal. Si posem un altre ajuntament, sortirà el mateix accés, si és ETRAM, però per un altre ajuntament. I si no està adherit encara a la plataforma ETRAM, el que sortirà és el formulari de tramitació electrònica d'aquell ajuntament fet amb eines pròpies. Però sempre hauríem d'accedir a la pàgina per poder tramitar electrònicament. ¿Vale? Bàsicament així és com funcionen les fitxes de tràmit a cada empresa. Hem entrat en un tràmit municipal i tots funcionen d'aquesta manera. ¿Vale? Si l'Ajuntament ara no és FUE, perquè recordeu que la llei marca que el 13 d'agost del 2016 tots els ajuntaments han de ser FUE, ara n'hi ha alguns que encara no ho són, doncs si posem un ajuntament que no és FUE no podem anar a cap pàgina específica i per tant adreçarem a la web de l'Ajuntament, a la home de l'Ajuntament, perquè per ara no tenim res amb què connecta. ¿Vale? Això serien quant a les fitxes de tràmit i de cara a l'empresari. ¿Vale? Ara us ensenyo el que tenim a cada empresa adreçat als ajuntaments. ¿Vale? En primer lloc tenim aquest bàner que explica diversos aspectes de la llei de simplificació, que molts d'ells o tots en principi ja s'han parlat en totes les taules i es parlaran aquesta tarda. I després tenim el que és aquest bàner, que ara el tenim col·locat aquí, igual es mou o no ho sé, que és el tema de el que necessiten saber els ajuntaments relacionats amb la llei i relacionats amb què s'ha de fer per ser FUE. ¿Vale? En aquesta pàgina, no entraré en totes les caixetes que té aquesta pàgina, vosaltres podeu entrar en qualsevol moment, el que recollim bàsicament és la informació dels tràmits en la caixa del mig, que més o menys és la mateixa que hem ensenyat de cara als empresaris, ¿vale? Però destaco una de les coses que crec que us pot ser més d'utilitat, que és la taula, o sigui, la llei de simplificació té els dos annexos, l'1 i el 2. Nosaltres el que hem intentat col·laborativament amb tot el grup de treball és fer una taula on es recullin les activitats tant de l'annex 1 com de l'annex 2 i els paràmetres que fan que s'apliqui un règim o s'apliqui un altre o si és comunicació s'hagi d'aplicar prèviament l'informe d'incendis o no. ¿Vale? Per fer-ho més gràfic. Llavors, aquesta taula la teniu aquí,
en la pàgina dels empresaris també hi és, perquè els empresaris també li serà més fàcil veure una taula que no llegir-se la llei. Llavors, entrem a aquesta taula, que no sé si en alguna altra taula aquesta tarda se mirarà més. Bàsicament, aquesta taula sempre estarà actualitzada. ¿Vale? Per tant, és el lloc on heu d'anar per mirar quin règim heu d'aplicar a cada activitat i amb quins paràmetres, en funció dels metres quadrats o el que sigui. Hem incorporat el que és el Codice CAE, l'explicació del Codice CAE que surt en els annexos amb la seva descripció tal com la mostra l'IDESCAT i, per tant, podeu saber en cada activitat què és el que inclou aquella activitat i què és el que no inclou, ¿vale? Que és aquesta banda d'aquí de descripció de l'activitat. Després tenim tres columnes. Una és la que recull l'annex 1 de la llei, que és quan s'aplica la declaració responsable. ¿Vale? I en cada caixeta surt en quin paràmetre o en quins baremos s'aplica aquella declaració responsable. Pues, menor que 120 metres quadrats, la DR. Major que 120 però menor que no sé què, la comunicació prèvia. I per tant, tot això surt a les diferents columnes. ¿Vale? Tant en l'annex 1 com en l'annex 2. I la tercera columna és la que jo crec que aporta més informació perquè la lectura de la llei queda una mica complicada de veure, que és quan s'aplica l'informe previ a la comunicació. ¿Vale? I, per tant, surten els mateixos paràmetres. Després tenim una quarta columna, que també és molt important, perquè aquí recollim totes les observacions, tots els aclariments per aplicar el règim en funció de cadascuna de les activitats. Aquí us he de dir, m'ahogo, aquí us he de dir que el que estem fent és recollir tots els comentaris que ens heu anat fent tant ajuntaments com diputacions com tècnics municipals sobre aclariments diversos de la llei. ¿Vale? Aquesta versió està actualitzada aquesta mateixa setmana. Encara ens queden per actualitzar alguns altres aclariments d'alguna altra activitat i, per tant, és important que si voleu consultar la taula la consulteu directament bé de Canal Empresa, bé del portal de la OC, que el Ferran també ho tenim, tot és el mateix document, i per tant que no us feu una impressió de la taula, perquè pot ser que canvi. ¿Vale? En algun moment quedarà més o menys fixa, entiendo, però ara l'estem modificant, i per tant és important que aneu a la taula directament. ¿Vale? 5 minuts. Bien. Pues això és la taula. Vale. Què més us he de dir aquí? Sí. En el que és aquesta pàgina de Canal Empresa, que he destacat això perquè jo crec que és important que sapigueu on hem col·locat la taula, perquè la lectura de la llei, ja us dic, que es fa més engorrosa i la taula és molt més, va a barraca molt més fàcilment, és important la primera caixa. La primera caixa, el que hem posat són els requisits perquè un ajuntament sigui FUE. ¿Vale? Llavors, així, ràpid. Els requisits perquè un ajuntament sigui FUE és, primer requisit, tenir els tràmits estandarditzats. ¿Vale? I això és important perquè, si no, no podem arribar a lo que és la finestreta única. Si cada ajuntament té els tràmits a su modo i manera, és impossible donar una informació des de qualsevol lloc. ¿Vale? Per tant, heu de tenir els tràmits estandarditzats. Els tres tràmits que preveu la llei els heu de tenir sí o sí, perquè l'obliga la llei. ¿Vale? I els altres set tràmits són els que ara s'està treballant, de fet ja n'hi ha models que s'han fet col·laborativament que podeu anar aplicant. ¿Vale? Segon requisit, heu de tenir a la vostra web de cada ajuntament un enllaç a lo que és Canal Empresa i a lo que és la cerca guiada de tràmits, perquè és el que dona el plus de poder informar l'empresari que es connecta a la vostra web de tots els tràmits que ha de fer, no només els vostres, com a ajuntaments vull dir, sinó també els de competència estatal o competència de la Generalitat. ¿Vale? Bàsicament, això és el que surt en aquesta pàgina. També surten els terminis. Recordeu que n'hi ha dos terminis d'adhesió a la FUE, un acaba el 13 de febrer de l'any vinent, que és per a aquells ajuntaments que esteu adherits a la plataforma de tram, i l'altre és el 13 d'agost de l'any vinent, perquè tots heu de ser FUE el 13 d'agost del 2016. ¿Vale? I entraré molt ràpid a lo que és la cerca guiada de tràmits, perquè sapigueu almenys on és, ¿vale? I entraré en tot cas en una cerca que ja he fet perquè veieu el resultat. ¿Vale?
Vale, pues entrem en aquesta pàgina. La cerca guia de tràmits és la tercera caixeta. Posa cerca guia de tràmits, us explica què és. Si entrem... Bàsicament, la cerca guia de tràmits és una manera de que a partir de l'activitat o activitats que fa un empresari puguin sortir tots els tràmits que ha de fer de totes les administracions, i el joc és a partir d'una sèrie de preguntes-respostes. És un arbre de preguntes que en funció de la resposta surten altres preguntes i al final surten els tràmits que s'han de fer. I a més surten els tràmits de manera jeràrquica. Això vol dir que si has de fer un tràmit abans que un altre, et surt, doncs primer has de fer aquest i després l'altre. Per exemple, en base a la llei, sortirà primer l'informe previ i després sortirà la comunicació. ¿Vale? Aquí explica el que és i l'accés, ara no lo veo. S'ha perdut, aquí no hi és. Aquí no hi és. S'ha perdut. Ah, aquí. Vale, pues el accés el teniu aquí, ¿vale? Això és la pinta que té la cerca guiada. El primer s'ha de triar l'activitat, després s'ha de triar l'ajuntament on l'empresari vol posar l'activitat, i això és important perquè si no no sortirien els tràmits municipals, ¿vale? I després s'ha de triar si es vol iniciar una activitat, que al final serà l'únic event que posarem. Un cop triat això, comencen a sortir una sèrie de preguntes-respostes que en funció del que vas responent fa que surt una llista de tràmits. El que jo faré és entrar en una cerca ja feta. Vale, que tengo el código en algún sitio aquí. Yo diría que no. O igual sí. No, no ve. Vale, pues aquesta és una cerca que jo, en base amb aquests paràmetres que us he dit, ja m'ha sortit. Llavors, en la cerca que he fet, en base a les preguntes-respostes i es refereix a una activitat de transport per carretera, vale, m'han sortit tots aquests tràmits. Vale? De cadascun d'aquests tràmits que n'hi ha de totes les administracions, es pot arribar al detall. O sigui, a què s'ha de fer en cada cas, quins documents s'han de presentar, quins requisits s'han de complir. I, per exemple, si obro un dels municipals, que és la comunicació prèvia, el que surt, com l'he fet també per l'Ajuntament de Castellbisbal, el que em surt aquí és la informació que té l'Ajuntament de Castellbisbal en el seu sistema d'informació, que com fa servir la plataforma ETRAM, doncs és el que ETRAM té per tots els ajuntaments que s'adhereixen. ¿Vale? I a més, podem anar a l'enllaç de tramitació, igual que hem fet des de la fitxa de tràmit, i el més interessant, perquè ho veieu, és el mode gràfic, perquè al final nosaltres li diem cerca guia de tràmits, internament li diem mapa de tràmits, i li diem mapa de tràmits perquè el que surt és una cosa com aquesta, poso més petit, vale. Perquè veieu tot el mapa de tràmits que ha de fer l'empresari. Aquí sembla que n'hi hem de fer molts. Els colors determinen la competència. El blau és competència estatal, el rosa, o no sé quin color veieu, és de competència Generalitat, i els grisos són de competència municipal. Perquè veieu, ja que estem en una sessió de la llei de simplificació, els dos aquests grisos que surten aquí al mig és primer la sol·licitud de l'informe previ i després la comunicació, perquè jo dins de les respostes que he fet he aplicat els paràmetres de la taula que aplicaven en una activitat que necessitava informe previ i després comunicació. Per això surt així. Jo crec que no me da tiempo de nada, no? Doncs moltes gràcies. Gràcies, Loli. ¿Puedo fer servir això, jo? ¿Lo pones aquí, Fatal? No, pots passar des d'allí, va. Espera, ¿dónde está que no lo veo? Este. Sí, passant per aquí, això passa. Ah, bé, bona tarda ja a aquestes hores. De fet, això de ser l'últim d'aquest llarg matí, veig alguna mica cares de cansament i intentaré doncs, poder-vos explicar en breus 10-15 minuts quins són els serveis que des del Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, mitjançant el servei FUE local, oferim bàsicament als ajuntaments de Catalunya. Per iniciar, jo començaria amb una imatge que em va venir quan fa uns anys el meu director gerent d'aquell moment em va dir: escolta'm, tenim un encàrrec del govern, ens demanen que fem els tràmits estàndards i homogenis en electrònic i que els posem a disposició del món local perquè puguin iniciar activitats.
em va agafar una suor freda. Jo, de fet, he estat 9 anys en un local i en departaments com urbanisme, després en sistemes d'informació, i clar, estandarditzar els tràmits d'activitats. Teníem una paca, no hi havia la LIA, tot el que ja hem parlat fa una estona, no? Que sobretot la taula més aplicable, més aplicació jurídica, ho han deixat clar, no? Però realment fer els tràmits estàndards i homogenis i posar-los en electrònic, la part electrònica era la fàcil. Digue'm quins tràmits són i els posem en electrònic. Però tot i això era un repte, i com a repte ho vaig traslladar, i ho vam traslladar des de l'OC amb un missatge que era: keep calm, tramitar activitats no és fàcil, però ens en sortirem. I una mica aquesta va ser la filosofia amb la qual vam començar tot aquest projecte ja fa 3 anys i mig. Per tant, doncs vam començar partint d'aquesta premissa, tràmits estàndards electrònics i posar-los a disposició del món local, i poder-ho fer doncs, integrant-ho després amb el que en aquell moment es deia FUE, però que tampoc no... Era la FUE, era un ente que estava una mica allà, no? Per tant, doncs vam començar i el primer de tot és que era claríssim, per molta relació que tingui l'OC amb el món local, no era un element que poguéssim resoldre sols, i per tant vam fer un treball d'equip enorme, que també, igual com ha fet la Cristina, vull donar les gràcies a tots els participants, sobretot ajuntaments de Castellà, Castellbisbal, Diputació de Barcelona, Generalitat de Catalunya, des de serveis com prevenció d'incendis, la pròpia OGE i evidentment els companys de l'OC. Sense aquest treball d'equip no haguéssim avançat, i a més sabem que no és un projecte purament tecnològic, que són els que fins al moment treballàvem d'una manera més clara i amb més competències des de l'OC cap al món local i altres administracions. En aquest cas és un projecte completament organitzatiu, és un projecte de simplificació, un projecte que requereix consens, aspectes tècnics, aspectes jurídics, és un projecte de transformació. Per tant, doncs, quan vam començar vam tenir molt clar el missatge: fem aquests tràmits en electrònic, però fem-ho intentant donar resposta a molts més components. Quins en concret? Doncs mireu, vam voler donar resposta a aquests elements. Uns aspectes informatius: poder respondre a quins tràmits he de fer, en quin ordre, quins requisits tenen, els puc fer electrònicament, i això, per fer això, es podia fer des de les webs municipals a través d'un servei que es diu ETRAM, que tenim a més de 800 ajuntaments, però també s'havia de lligar amb Canal Empresa, amb el que era la FUE. També havíem de donar resposta a la tramitació, que era una mica l'encàrrec, però és que sense saber què no podíem fer el com. I aquesta tramitació doncs, havia de permetre emplenar uns formularis, adjuntar unes documentacions, signar i presentar. Presentar electrònicament, evidentment, però també en paper. També en paper, no ens enganyem. Els costos de tramitar són elevats i, per tant, hem replicat el model perquè també pugui fer-se en paper. Passa que la llei de procediment administratiu que ens ha vingut ens empantarà absolutament a fer un electrònic. Per tant, doncs, hem de tirar cap aquí, ja ho tindrem digitalitzat. Per aquestes solucions, el Consorci va optar per avançar amb el que era la solució ETRAM. ETRAM, present, com us dic, el 90% d'ajuntaments catalans, tenia una sèrie de formularis. Ampliem els formularis en funció de tot el que implica el que és doncs, la tramitació d'activitats. En aquell moment encara no teníem ni tan sols la llei de simplificació, eh? I finalment, una tercera pota, més de gestió interna. Moltes vegades tots aquests tràmits quan arriben s'han de poder integrar en back office, s'ha de poder informar de l'estat de la tramitació, tot això els ajuntaments doncs, pel seu dia a dia, per la seva cuina, més enllà de models organitzatius, canvis, com explicava la taula anterior en Jaume Usall, doncs tot això és un element que enteníem que també s'havia de poder donar valor i resposta. Per tant, globalment, què hem ofert durant aquest... Què ofereix FUE Local? Doncs d'entrada, la taula tècnica de classificació d'activitats l'ha ensenyat la Loli, està publicada a les dues webs. A més, no només hem fet l'esforç de posar els tràmits vinculats a la llei de simplificació, per tant, annex 1, 2 i la necessitat d'informe previ d'incendi, estem fent un esforç molt gran, que això el grup de treball li agraeixo enormement, per tota la resta de sectorials, les ambientals que hi ha, les d'espectacles, també anar lligant quins són els requisits que s'han d'anar, com s'han d'ajustar els requisits per poder també classificar aquest tipus de règims que se'n van més enllà de la llei de simplificació. La taula que teniu publicada, que és d'ahir, té molt ben ajustada la part de simplificació perquè s'ha treballat molts criteris i anem treballant per millorar i per anar incrementant amb sectorials la resta de complementant aquesta taula, eh? Després, en aquests moments, tenim la fitxa i el formulari per 17 tràmits. Fitxes que estan al què, qui, com, el catàleg de cada tràmit, més el formulari tant en paper com també en solució electrònica. N'hi ha 17, en teníem 18, l'acte de comprovació en matèria d'incendis amb la llei de simplificació no hi és, ha d'aparèixer d'aquí poc el tema d'obres perquè serà un requeriment, també hem de treballar centres de culte, és a dir, està viu.
el nombre de tràmits associats a la finestreta única empresarial pel món local creixerà en funció de com canvi el context, la nostra capacitat, la normativa, etc. També oferim una solució de tramitació electrònica a Metram, és a dir, aquesta solució està disponible per a tots els ajuntaments de Catalunya, gratuïta i a més sense cap cost més enllà de fer una sol·licitud. Es fa i en 15 dies teniu tots els tràmits en marxa. Us explicaré després com més en detall perquè crec que és interessant. Un altre element interessant, la integració amb Canal Empresa. El que us ha ensenyat la Loli de relacionar un tràmit concret a partir d'unes preguntes sobre un ajuntament i que porten aquell formulari de tramitació, això no es pot fer si per darrere no hi ha un encaix molt clar. I aquest encaix el tenim muntat tècnicament i per tant doncs, un ajuntament pot informar des de la seva web, però també des de Canal Empresa es pot arribar en aquell mateix formulari tenint en compte el que aquí comen les preguntes que s'han muntat de manera racional i amb una complexitat enorme basada en la taula tècnica. Aquí és un tema una mica escabrós, però sincerament les preguntes donen resposta a un tràmit i aquest tràmit porta al món local. Aquí hi ha relació OG a OC per donar resposta a Canal Empresa. Però tampoc no podíem oblidar que hi ha molts ajuntaments que volen treballar amb solucions pròpies, és evident, a més és que és evident i és ben normal. Per tant, aquells ajuntaments que no vulguin utilitzar ETRAM, des de l'OC se'ls facilita un mètode d'integració publicat al web i a més des de suport i integració de l'OC doncs, es dona el suport necessari perquè els seus catàlegs de tràmit amb els seus formularis, tenint en compte que tenen models en Word, ho puguin agafar i ens ho puguin traslladar. Nosaltres integrarem per aquí i passarem la informació a l'OG com un ajuntament més. Per tant, aquesta informació es pot fer global a qualsevol ajuntament. Ara bé, a Metram, evidentment, és natiu, no suposa cap esforç. Per tant, doncs, amb aquests compliments, tot això és el que ofereix Fue Local. A la web del servei hi ha tots aquests recursos disponibles. He volgut fer una imatge de la taula tècnica, importantíssim. Aquesta taula està viva, com ha dit la Loli, està viva i estarà viva i anem fent versions, anem per la versió 8. Les interpretacions suposen a vegades consens, el consens s'ha de fer, s'ha de trobar, s'ha d'anar treballant. Anirem publicant les noves versions. Qui tingui el servei a través d'OC es pot apuntar al butlletí on t'informem en blocs de canvis en les taules, podeu estar al dia dels canvis. Val? I també us vull ensenyar una imatge de l'ETRAM. Aquest ETRAM és una imatge d'un ajuntament demo amb els 17 tràmits disponibles. Aquests 17 que poden créixer, tenim els 17 disponibles, però és que per cadascun d'ells hi ha una fitxa. La fitxa és aquest catàleg que està fet i treballat amb el grup de treball i per tant entenem que dona compliment normatiu i a més es va adaptant als canvis. Quan hi ha coses que veiem que grinyolen, es canvien i s'automatitzen. I evidentment també cada formulari de tramitació, que es pot fer completament electrònic, amb número de registre d'entrada en el registre electrònic de l'ENS, etc., però també es poden imprimir com a model per presentar presencialment. Ara, la llei de procediment ja aquí ja ens ha fet un cop de mà. I com que tinc molt poc temps i m'interessen les preguntes, vull passar ja directament a una que jo em faria si estigués al vostre cantó. I com puc ser FUE? Doncs bueno, bàsicament de dues maneres. Si sou un ajuntament que disposa de tram, d'entrada de tenir els tres tràmits que obliga la llei de simplificació i que de fet ja estan disponibles des de fa molt de temps i tots els ajuntaments que ja són ETRAM se'ls ha automatitzat, se'ls ha demanat permís per posar d'alta en el seu catàleg. Aquests tres tràmits són la declaració responsable d'obertura, la comunicació prèvia d'obertura i l'informe previ d'incendis. Però a més, per ser FUE, el que diu els requisits de ser FUE que estan al Canal Empresa, hi ha una sèrie de tràmits més opcionals que si es fa per ETRAM abans del 13 de febrer hauran d'estar disponibles. Aquests tràmits bàsicament són els associats a la part ambiental. Nosaltres des de l'OC, a través d'ETRAM, acabarem d'ajustar aquests tràmits a la naturalesa de la realitat, és a dir, parlarem de les ordenances tipus, però hi ha qui no les té, haurem de veure com ajustem això i farem el mateix, els oferirem de manera automàtica. Per tant, els ajuntaments abans del 13 de febrer podran tenir aquests tràmits en el catàleg ETRAM de forma nativa. I finalment també diu que el requisit és tenir accés a Canal Empresa i tenir accés al mapa de tràmits, aquest joc de preguntes. També ho resoldrem des de Tram. Per tant, un ajuntament amb Tram esdevindrà FUE sense cap mena de problema. I com esdevindrà FUE? Amb diferents fases. Mireu, la primera fase seria els tres tràmits que ja són d'obligat compliment des del 13 d'agost. De fet, tots els ajuntaments de Tram que complia la condició de tenir instància genèrica, se'ls va parametritzar. El segon
criteri que és en data 13 de febrer de 2016 inclou una altra resta de tràmits que ja tenim i que ajustarem però que ja estan disponibles. Per ETRAM estem parlant de febrer. Per ajuntaments que vagin amb solució prèvia d'integració estem parlant agost de l'any que ve. El que passa que hauran de fer els tràmits amb la seva solució, muntar els sistemes d'integració i connectar. Però en tot cas, tot això d'aquí, aquesta resta de tràmits que van obligats amb el que és esdevenir FUE per la llei, amb ETRAM ho resolem nativament. I n'hi hauran d'altres opcionals que aniran creixent que estaran a la vostra disposició. Els podeu agafar, estan aquí, no els heu d'agafar. N'hi ha algun, per exemple, d'activitats extraordinàries que és per municipis de més de 50.000 habitants. Evidentment, si sou un ajuntament com Castellà de 20.000 o com Castellbisbal, possiblement no calgui, perquè és una obligatorietat per ajuntaments de més de 50.000. Però estaran aquí disponibles, tindreu el llistat de tràmits i podreu optar-los. Formulari d'alta i sol·licitar-los. D'acord? I si, evidentment, també des del propi ETRAM ja farem el vincle a Canal Empresa i al mapa de tràmits. Per tant, això automàticament des dels portals ho tindreu disponible. Per tant, ja complirem la tercera premissa que demana ser FUE, tenir accés al canal. Això ho farem de manera molt senzilla, amb uns banners des de la part de catàleg, on estan tots els tràmits identificats de l'ETRAM. Em queden 3 minuts. Per tant, aniré molt ràpid. I si no sóc ETRAM? Fixeu-vos, si no sóc ETRAM, el catàleg de tràmits en disposeu. Per tant, els teniu, estan disponibles amb demos, amb paper, etc. Els hauríeu de fer a casa vostra seguint els criteris que demana aquesta interconnexió. Haureu de fer la connectivitat amb Canal Empresa, posar els links a Canal Empresa o fer una integració més potent que es diu en marca blanca i a més haureu de fer la sol·licitud d'integració al consorci per poder lligar aquesta informació per darrere. Això ho sol·liciteu amb un formulari molt senzill i s'inicien els treballs tècnics. Aquí s'hi han de posar els informàtics i per tant també podreu ser FUE. A com sol·licitar-ho de l'OC, el formulari de sol·licitud està a l'OC, aquí ho teniu tot, teniu l'opció ETRAM o l'opció formulari amb integració. I vull anar a una imatge que crec que és important. Aquest mapa mostra en verd tots els ajuntaments que utilitzant ETRAM se'ls ha parametritzat de forma automàtica els tres tràmits obligatoris per la llei de simplificació, o sigui, declaració responsable d'obertura, comunicació prèvia d'obertura i informe previ en matèria d'incendis. Es va enviar una notificació per IACAT, els ajuntaments que no ho volien ho deien i els que no deien res se'ls automatitzava. Ho teniu tots. Si algú no ho veu a casa seva en el seu ETRAM és que no està utilitzant el catàleg ETRAM natiu. Heu d'entrar al catàleg ETRAM i linkar-ho. Això sí que ja no puc entrar a la vostra web, això ho heu de fer vosaltres. Tots aquests ajuntaments en verd ho tenen disponible. Els que estan en blau són els 22 que quan fèiem una mica, com ha dit la Belén Tascón, gairebé territori, allò abans de la llei, que no teníem la força d'una llei, ja tenen tots aquests tràmits i molts més. Aquests ja són FUE, ja són FUE de fa temps. I en queden 177, que si esteu dintre d'aquesta llista, estan tots llistats, els ajuntaments estan a la web detallats. Poden ser dues coses, o bé que no tingueu ETRAM i per tant el podeu demanar, perquè hi ha ajuntaments que no tenen cap sistema de tramitació, seria un cas, o bé que aneu amb solucions pròpies. En aquest cas heu de demanar el servei via integració, fent la feina prèvia de preparar els tràmits. Per tant, aquesta és la imatge actual de l'estat de l'art. I ara, com que em deu quedar un minut, només dius que... I què portem globalment? Doncs tres coses. Bàsicament, més seguretat jurídica, complint amb la Directiva de Serveis del Mercat Interior i la Llei de Simplificació. Una informació de qualitat, homogènia i integrada amb Canal Empresa. I una solució integral de tramitació disponible per tots vosaltres. Per tant, keep calm, recordeu que ara tenim també la FUE. Moltes gràcies. Bueno, jo vist això, lo que em pregunto és com no sou FUE, no? I només abans de les preguntes, que no sé si en teniu moltes o poques, però tenim poc temps, només voldria dir una cosa, que com veieu aquesta feina és una feinada de xinos de moltíssima gent. I us puc dir amb moltíssima satisfacció que la CECOT ens ha donat un premi, ens ha reconegut l'esforç fet i ens ha donat el premi per la FUE i tota la tasca de simplificació. L'entrega de premis és a la nit de l'empresari, que és dilluns a la tarda nit. Ens hagués agradat que pogués anar tothom que ha participat a recollir-ho, això no és possible, anirem una mini representació, però sí que volíem que en l'acte estigués molta gent representada i per això vam demanar la foto, i per això us he posat aquesta imatge al principi, però no us he explicat per què era, la foto de tots aquells que havíeu participat, que ens l'enviéssiu perquè també estaríeu, això és el que es projectarà la nit de l'empresari, per tant, almenys en ànima estareu allà. I per tant, moltíssimes gràcies a tots.